I per així bona vesprada, què? A gaudir del dia, no? I a gaudir de la vida. Vinguin per així, per favor, vinguin, apropen-se, a veure, no masses diners i sense compromís. Van a fer el millor, els vaig a fer la millor fotografia que els hagin fet en tota la seva vida. Vinguin cap així, vinguin, apropen-se i assenten-se, per favor, assenten-se. Moltes gràcies. Vagin sentant-se, vagin apropant-se. Gràcies. Está Sergio. Ya. Està Sergio con el control. Saps esperar. La gent s'oblidarà de la teua càmera i aleshores la seva ànima, o sigui, la vostra ànima eixirà a la llum. Steve McCurry. Coneixen vostès? Reporter fotogràfic, conegut per un dels icons mundials de la fotografia, la xica afganesa, i jo mateix, Valentí Esquart, per servir-los. Saps esperar? La gent s'oblidarà de la teua càmera. A mi, la fotografia no només m'ocupa el temps i les ganes de pensar. A mi m'ha donat molt més que això. M'ha regalat una filosofia de vida. El procés de la realització d'una bona foto, en totes les seves fases, m'ha suposat una forma d'existir, de gaudir de la vida. Els dic, per a fer una bona fotografia, primer s'ha d'observar, explorar el territori, veure a les persones les seves intencions i possibilitats. A continuació, compondre, buscar noves possibilitats. Després, enquadrar, seleccionar les millors posicions, recol·locar a cadascú al seu espai, ocupar tu el teu espai. Després, deixar-los, i per últim, enfocar, exactament, posar el foco en el motiu o el detall important. I per últim, exposar, obrir l'obturador i deixar-se traspassar per la llum. Expressar-se en llibertat i conscientment per la vida, dic, i pel sexe, que per a mi és el mateix. A veure, no s'assusten, per favor. No vol dir que jo el vaig a fotografiar i fer sexe amb vostès, Tranquil. Mira. Algú coneix a esta xica? Li deien Rosa. Tenia un somriure d'aixos que et feia accelerar-te el cor. I el contorneig de melucs adolescents més arrebatador del franquisme. Ella va ser el meu primer amor i la vaig tirar en la meva primera càmera, una berlissa del meu pare. Amb esta xica vaig passar les vergonyes del xic verge. De veritat, jo no sé si ella ho era o no, perquè l'únic malament vaig ser jo. Del primer bes a la pèrdua de virginitat va mancar un mes de nocturnitat, traïdoria i, sobretot, por a la deshonra. València, 1967. La gent començava a ballar en el guatge que diu Nunca te podré olvidar porque me enseñaste a amar. Però la gent congregava diàriament i alçava el braç al sol. Així mateix, en esta plaça, la plaça del Caudillo. Jo era un innocent amb el penis inflamat, però el tacte dels seus llavis
i de la seva llengua. El desig de fer-ho per primera vegada m'obsessionaven. I era tan desitjable. Tindre la primera relació sexual sense llevar-se la roba és una experiència que no li desitge a ningú i que sempre recriminaré a l'Espanya de Franco. També tots els casos de consciència de suposades paternitats que va tindre en relacions al llarg de la meva vida. Què? Ningú s'anima a fer-se una fotografia? Tranquils. Podem esperar. La fotografia, a mi no sé, m'ha donat la necessitat de pensar-te en mi, en els altres, de gaudir d'un cos o d'un rostre. Això va ser exactament el que li vaig dir a Tier abans de fer aquesta fotografia en la meva primera càmera pròpia, una Minolta SR7, i abans d'assumir que el desitjava. Fas de conflictes interiors, jo desitjava besar aquesta persona, gaudir del seu vol. Els he de confessar que la primera experiència en un xic va ser molt més plaent que en una xica. M'imagino que també era la democràcia. Llibertinatge per a molts i llibertat pels que ens vam atrevir a atendre-la. La universitat era un dels pocs espais respirables. I ell era tan intel·ligent, tan captivador, amb la seva veu, les seves mans. Llàstima que no entengués la meva bisexualitat i que fos tan gelós. Ai, gelosia. Em permets? No, tranquil. No sé, puc parlar-te de tu, veritat? Mira, en vez de venir així, la vaig a fer en la meva Polaroid. Així podràs emportar-te-la com un record. Tens la mateixa expressió d'ulls que Júlia, la meva primera parella, la persona en la que vaig conviure més de temps. Així la podem veure. La vaig tirar en la meva Canon de 1978. Per algun moment vaig pensar que mai ens abandonaríem i que jo no tornaria a ser promiscuo. Amb ella ens vam dedicar a l'experimentació. Hi havia cap de setmana que no eixíem de casa, ni tan sols del llit. A l'intim, les carícies, les friccions, per socarrar-nos de desig, per retardar l'orgasme, indagar en el seu interior, buscar-nos els detonadors i explotar. M'encanten, m'ensiguen aquestes càmeres. No per la seva qualitat, clar, però sí per la seva màgia. En els anys he entès que ella volgués ser mare, encara que jo continuo pensant el mateix, que no vull ser pare. Ja sé que és una qüestió contranatural, però és que no ho he desitjat mai. Yo solament he volgut gaudir del acto más hermoso del mundo, però no de les seves conseqüències. No, crec que això és més humà que ser pare sense desitjar-lo. Després d'ella no vaig conviure amb ningú més. Per a què? Això tarda un poquet.
O sigui, te l'emportaràs com a record. La guardes, mira, la poden guardar les teus companyes que veus? Com et diuen? Tu. Verònica, mira. Guarda. Mira, no. Sí. Verònica, vine. Voldria fer-te alguna foto en la meva càmera bona per treure, no sé, per treure la teva ànima. Ja. Des de 1998, sí, visc en la meva soledat acompanyada, gaudint de la fotografia, també de tots ells, de les seues paraules, dels seus rostres, de l'amor que no necessita ni espai comú, de l'amor on prima la dolçor i el salvatgisme sense paraules, de la passió que no tenen les parelles eternes. Miquel, Glòria, Carmen, Elvira, Luis, amb la meva Jessica F5. Ampar, Xavi, en la meva Pentax EF especial. Tots en la seva olor, del seu color. Jo, les demés, en la meva analògica, com jo. Sí, analògic com jo. En les meves arrugues, el meu pèl blanc, les dents postisses, les meves parpelles caigudes, el coll despendolat, però en les ganes de fotografiar, de revelar, tranquil·la, de revelar imatges, de gaudir de la fotografia. Tiene una clase expresión, el fondo es maravilloso. Un moment. Ara, gràcies. Quina raó tenia Steve McCartney. Si saps esperar, la seva ànima eixirà a la llum. Bé, si vols veure la teva ànima, mira, aquí tens la meva adreça, el meu telèfon, passi algun dia i te'ls la passi, val? Moltíssimes gràcies. Què vos pareix a vosaltres tot això, Us puc parlar de tu, no? Perquè després del que has contat, us puc parlar de tu, no? Bé, el que us vaig a dir que tinc ganes de continuar vivint. Tinc ganes de continuar gaudint del sexe i de la fotografia, de viure amb passió, que sigui el deterioro que ho pare, no la covardia. I ara, no sé, després de mirar-vos, crec que podríem composar tots, molt bé, vaig veure fer la Xina, perfecte, perquè el gato és la fotografia, està assegurat, El gato, crec, m'agradaria composar una fotografia amb totes i tots. Mira, poseu-vos un moment en peu, per favor, poseu-vos un moment en peu. Ajunteu-vos, anem a composar, per favor, ajunteu-vos més, per favor, ajunteu-vos, vaig enquadrar un moment la fotografia, la vaig enquadrar, ajunteu, els de darrere salteu, els de darrere aneu saltant, moltes gràcies, molt bé, o pugeu dalt de la cadira, tot el que vulgueu, vale, atenció, jo ara vaig a enquadrar la fotografia i vaig a enfocar. I quan vaig a exposar la fotografia, totes i tots, en tota l'ànima, dieu clitoris! A veure, ja veureu com serà la vostra ànima, Estem preparades? Estem preparats? A veure, un segonet, està fantàstic. A veure, més cap així. Gràcies. Moltíssimes gràcies per fer-me oblidar de la vostra càmera i fer-me eixir la meva ànima a la llum. Gràcies. I ara ja sabeu, si voleu veure la fotografia, podeu passar pel meu estudi, com vulgueu, i jo vos passaré la fotografia. Moltíssimes gràcies i a tornar a gaudir del dia. Gràcies, moltes gràcies. Poden anar retirant-se. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies.
Gràcies, bona vesprada. A gaudir del sexe, eh? Gràcies, eh? Vostès no han vingut a comprar. Si volen flors així al costat, jo així estic treballant, no. Ai, que s'han equivocat. Heu vingut a això del teatre que fan en la plaça, no? No és així. No. Jo estic treballant, estic tirant-li una mà a la meva filla, que com que sóc vella, creu que això em ve bé per mantindre'm ocupada, ja veus tu. Com si jo no estiguera prou ocupada amb mi mateixa. Coses de les filles. Vella, sí senyora, he dit que sóc vella perquè és el que sóc i reivindique la paraula, no les cursilades eixes que diuen de tercera edat o no sé què. La bellesa és el que és, ja ho sabem. No anem a enganyar-nos, té les seues coses roïnes, però també té coses bones. Com per exemple, dir que no al que no t'avellís, sempre que no es tracta de la teua filla, clar. O viure com una vol, sense haver de donar-li explicacions a ningú. Carinyo, Alan? Sí, jo ja estic acabant. I tu? Ah, molt bé, perfecte. Perfecte. T'espere, clar que t'espere. Jo també. Fins ara. Però bueno, que arribareu tard? No és així de veres. A veure, allà n'hi ha un caixó que fan no sé què i per ahir també, jo aniré després en quan que acabe, però així no hi ha res que veure, que jo no soc artista, que de veres que ja m'agradaria ja, però que no. Jo estic així avançant feina perquè demà és el dia de la Verge. Ja veus tu, la Verge. Jo que sóc atea convençuda. Però el dia de la Verge m'agrada, perquè tot el centre olor a flors. Encara que la meva passió no són les flors, malgrat que siga florista, no? Són les plantes. I no se us ocorre dubtar si d'interior o d'exterior, perquè les plantes són totes d'exterior. No hi ha plantes d'interior. Home, si obligues a una planteta i l'acostumes a viure sempre dins, no la tragues fora i així de sobte perquè es morirà als pocs dies, però això és com la vida mateixa. Si et tanques o en tanquen, que no sé què és pitjor, en eixir fora sobtadament pot passar que tornes a casa atemorida als pocs minuts o que se t'envole el cap. Jo, a la meva bellesa, puc dir que sóc una dona d'exterior i d'interior quan em dóna la gana. I vaig a continuar treballant perquè vull acabar per un té. Ara que si no teniu res que fer, perquè no teniu res que fer, a mi no em molesteu de veres. I com que sóc tan xerradora, a més, com que sóc dona, puc fer dues coses al mateix temps. Mira, pobreta, per això preferir les plantes, perquè les flors, pobretes, estan condemnades a morir-se abans d'hora sense una bona terra que les alimente. Així que, encara que tot siga fugaç i tots anem a morir, i això i allò, no les tallem, llevat que siga precís. Ai, per decorar la casa, millor un quadre. Donde las canas ya no quiero volver, ya no iremos jamás, ya no vale la pena, ya no iremos jamás. Donde fuimos ayer, Capri, se finí. Y pensar que es la ciudad de mi primer amor, Capri, se finí. No, yo no quiero nunca más volver allí.
Perdoneu-me. No estic boja. És que esta cançó... Ja posats, vos heu compte. Esta cançó sonava fa 35 anys, quan jo li vaig dir al meu exmarit la mateixa frase que vos acabo de dir ara. Para decorar la casa, cómprate un quadro. Me'n vaig anar sense una explicació més. Ja estava tot prou explicat. Vaig anar amb la meva filleta d'una mà davant i una altra darrere. Vaig ser una de les primeres dones en Espanya en separar-se i a ningú que li passi. Però és que era això o marcir-me com una flor tancada en un pitxer, i jo vaig triar l'abonament de la terra sencera. I la terra doncs, m'ha donat de tot. Però jo no em penedisc de cap dels dies que he viscut. De quasi ningú. Des que vaig eixir d'aquella casa, he sigut cada dia un poquet més lliure. Un poquet més. Fins avui. I encara em queda molt per aprofundir en la meva llibertat, que encara em queda molta vida. O no, qui sap. Mireu, les plantes cal cuidar-les, no? Cal alimentar-les, regar-les, netejar-les, expulsar-les, protegir-les contra les plagues. Doncs jo faig tot això a mi mateixa. Jo em cuide, em netege, em regue, m'alimente, m'espolse i em protegisc contra imbecilitats. I vos convido a fer tots el mateix. M'agrada caminar nua, com les plantes. I si algú m'acompanya, doncs millor que millor. Soc una vella promíscua. Promíscua, en el sentit original de la paraula, que vol dir no acatar les ordres de Déu de l'Església i barrejar-se amb éssers diferents. I jo soc militant del deure de promiscuitat en tots els àmbits de la vida. I per això he tingut molts amants diferents. Com tipus de plantes hi ha. I ho dic ben orgullosa. És això que dic. Cal cuidar-se, netejar-se, expulsar-se, alimentar-se, regar-se i protegir-se contra imbecilitats. La vida no és més que això. Això i compartir-se, i no deixar-se tancar, deixar que el cap voli lliure, tantes coses. Barrejar-se amb tot el món i desobeir. I no sé per què vos estic mirant este rotllo, la veritat, però és que esteu així mirant-me. Ja sé que sóc encantadora, ja. Voleu que vos parle del llenguatge secret de les plantes? Vinga. L'alelí significa bellesa duradera. L'anémona silvestre representa el vell, que rusticoleta. L'acàcia és d'elegància. Però l'acàcia groga, com una que hi ha allà al Lluís Vives, l'acàcia groga desvela que tens un amor secret. La flor del cucut és l'enzill i el baladre, que abans n'hi havia per ací però ja no en queden, el baladre és seducció. Una tulipa roja és una declaració d'amor en tota regla, o sigui que compte amb el que regaleu, Jo només he tingut un amant que sapiguera el llenguatge secret de les plantes. Era molt divertit. I morbós, perquè com que ningú més coneixia el codi, va vindre el primer dia amb un botó de rosa murta per dir-me, davant de tota la gent, que volia ser el meu amant. I ho va ser. De vegades venia amb un ram de roses miniatura, d'eixes
i tan boniques per dir-me que les meves qualitats interiors sobrepassaven els meus encants de bellesa. Era molt considerat el senyor. Fins que un dia va aparèixer amb un ram de roses grogues per fer-me saber que estava gelós. Gelós. Perill, Amàlia, perill. I vaig haver de deixar-li ben claret que jo era amant de les plantes lliures i que encara que les flors són molt belles jo odiava veure com es marcien tancades en un pitxer. Ah! Es va acomiadar amb una rosa roja entregada a l'inrevés, mostrant-me el sentiment contrari a l'amor que m'havia ofert al principi. Ai, la gelosia. Em va fer molta ràbia, perquè aquell home m'agradava molt, molt. Però jo no estava disposada a deixar-me tancar una altra vegada. La gelosia a mi, no, però m'agradava molt, molt, molt. La bellesa, ara les coses són millor perquè són més calmades, perquè com que ha desaparegut la tirania de l'instint, però s'han afinat les exigències del plaer. Perquè el clítoris, eixa coseta que només tenim les dones i que només serveix per donar plaer, el clítoris no envellix mai. Això és de veres. Envellim això, tot. Però el clítoris no, és cert. Una dona de 80 anys que se'l tracta amb mimo té un orgasme amb les mateixes sensacions que quan tenia 18 anys. Per això jo no tanque portes, ni finestres ni llits. Bella, però viva, amb passió, viva. Encara. L'únic que em fa por és la decrepitud. Però no esta que es veu a l'espill, eixa ja la veig fa temps i he après a acceptar-la, no. L'altra, eixa que no et deixa ser ama de tu mateixa, eixa fa por, Morir-se no. Si morir-se és part de viure, morim un poc cada dia. Bueno, menys el clítoris. Però viure sense ser amo d'un mateix, sense ser ama d'una mateixa, això és una puta. Per això jo ho tinc clar i li ho he dit a la meva filla. Nena, jo un xute a temps i a dormir. La Frida molla, s'escandalitza i es posa a cridar i es gira d'esquenes. No puc comptar amb ella per res. Però ho tinc parlat amb un dels meus millors amics per ajudar-nos. Un xute a temps i a dormir. I, si és possible, abans del xute, una panyeta, una saxaeta carinyosa per anar-nos en contents. El sexe és un dels millors antídots contra la mort. Cada orgasme és un dia més de vida. Teoria que m'acabe de treure de la mànega, però que segur que és certa. Jo ja estic arreplegant, carinyo! Espera, que no s'estan mirant, carinyo, que està tota la gent mirant. Que estan tot el rato així, s'ha mullat la meva vida, jo tan contenta. Però això s'ha acabat, El que ve ara, això ja no ho veuran. De moment, ens n'anem al teatre, que és el que hauríeu de fer tots. Ajuda'm, per favor, a replegar. Això, ara... I recordeu, barrejar-se amb tot el món i desobeir, sempre. Això deixa.
senyors, només m'aclame a Déu quan tinc sexe amb tu. Jo, un ateu convençut, un sacríleg. I així estic cridant, oh, Déu meu, Déu meu! Seran dels anys que fan mal, fins i tot per això. Com pot ser que siga la cultura pornogràfica que acumule? I sempre això de, oh my God, oh my God! ¿Dónde es un marcador de la tauleta, por favor? Gracias, Bonica. Pot ser que no t'ha dit mai que el primer que em vaig fixar de tu van ser les teves novelles. Veritat que no t'ha conec. I que m'agrada el teu punt, el teu somriure. Ai, el teu amor. Com canta. Això t'ho he dit moltes vegades. Però el que no t'he dit mai és que t'estime més que res a la vida. Això també fa molts anys que no ho estic dient. Però el que no t'he dit mai és completament cert. És que el desitge. El desitge no com el primer dia, no com l'últim. Perquè qui em diu a mi que no és l'últim dia? A vegades, quan estic a punt d'acabar, pense, ara sí que acaben tot, però del tot. Xicoteta mort, me diuen. Serà per això que quan acabem de fer-ho no tinc son. Tinc ganes de xerrar, de parlar. És que mai. És que quan anem de compra, és que quan anem de viatge amb el cotxe, és que quan fem una paella, és que quan... Sí, amor. Ho has dit moltes vegades. I tu saps que la primera cosa que em vaig fixar de tu va ser la teva forma de parlar. Perquè tu parles molt. Vinga. Sí. Vinga, bobo. Saps el que tira de menys ara? El tabac. Després d'un bon orgasme, bon cigarret. La de cartons que ens hem fumat junts. Ei, i porros. Com la Viagra res, M'agrada la cerimònia del sexe. Mira, la cerimònia. Per això dic lo de Déu meu. La cerimònia. Ai, tu sempre t'has vestit per al sexe. Continues fent-ho. Això m'agrada. Jo potser pensant que anem a fer-ho. Que encara tinc ganes de sexe. Que el desig arriba més fort que mai. Perquè hi ha molts que ja res de res, saps? Si s'ha anat més junt la setmana passada, el Forner em va dir que ell i la dona res de res. Quin desastre. A vegades pense que si no me l'han sabut massa, s'ha massa bo. Després les aronyes, música, el tacte, saps? Saps que les puntes dels dits no s'arruguen amb la tarda? Jo penso que serà per la cultura de les vegades. I a Campionat, també com ell. Tot això sempre acabava amb tabac. El metge
No fumes. El metge, vaja, cuida del metge, dona. Tu què? Estàs fort, o què? Recordes quan eres tu l'amant i jo l'amant? No vull recordar-ho, perquè això no va passar mai. Sempre he sigut una extraordinària amada. Però ben poc em lo digues com a amant. Que no te'n diré encara, dona. Però pensa, cada un és com és. Això em recordo la història aquella que em contava ton pare de com era. Sí, naixen per estirar del carro i altres per a part d'alt. I això, sofrir el remoix de les pedres i els colors del camí, queixar-se a l'altre, que si això, que si allò, que si això, que si allò. Ei, no posis així de dona. No t'enfades, mira perquè sí, no sé, no. Otro corte. Continuem. T'he dit abans que el forner hi ha res de res? Sí que t'ho he dit, sí. A mi és el que més por em fa, més que la mort. Perquè la mort, això no té remei, no? No hi ha remei, però la veritat és que molts no ho fan i no els importa. Control de la pasión es cuando pasa Sabina, el nostre Sabina y el nostre Serrat. No sabes que vivo pendiente de ti y tengo también mi corazoncito. Jo vull quedar als enterraments. Sí, a Madrid, a Barcelona, cantant tot el viatge de les seues cançons, amb tu. Lo quiero de amor civilizado, con recibos y escenas de sofá. Engegó la nostra banda sonora, la banda sonora de la nostra vida, el nostre amor. Això tampoc t'he de dir mai, L'últim disc, sí que ha tret, diu així, espera que el recordi. Sí, me duele más la muerte de un amigo que la que a mí me ronda. Que mal ha envellit el nostre poeta. Y esa que dice, algunas veces gano y otras veces, como un circo y me crecen los ojos. Algunas veces doy con un gusano en la fruta del manzano, prohibido del padre Adán. Duermo y dejo la puerta de mi habitación abierta, por si acaso se te ocurre regresar. Soy como un beso del infierno, es morir, señora. Que poca vergonya dir. Ai, no me carregues cançons tan boniques. Era un nano, pagava. Tu creus que els nostres nets pensaran que tu i jo encara sí? Deixa-ho estar, no vull ni pensar-ho. La que crec que no té molt de sexe és Cristina, saps?
Jo no sé què li passa, no sé si tindrà alguna estona per al sexe. Aquest gendre que tenim, sempre viatjant, sempre treballant. Que malament és tindre que ensenyar-se i enganyar-se en carn pròpia. I no aprofitar l'experiència de que ja s'ha enganyat abans. Perquè la vida no és per a treballar, és per a viure-la, collons! No fa bona cara. No hi ha cap de setmana que faci bona cara. Jo crec que no s'estimen. Es preocupen molt per acceptar i de reconèixer un bon gendre, però el que tindria que procurar és que tinguera una vida sexual plena per a ser feliç. Reprimits, repressors. Dóname un bes, va. Poeta de poesía. Poeta. Què farem? Què farem nosaltres quan es passa el que al forner? Ai, estàs molt pesat amb el forner. A la gent, el que li passa és que la salut no s'ho permet. O pitjor, que no s'estimen. Però això no ens passa a nosaltres. Vinga, Tens raó. Hem tingut molta sort en trobar-nos, saps? ai, I el camí que portem recorregut. Tota una vida. Tot un amor. Això tampoc t'ho he dit mai, eh? ai, de vegades. Eres molt verdader, o no t'has Ei, que jo necessito el meu temps, eh? M'agrada el teu culler, el teu somriure, la teva pell, el teu cos, i com t'arropisses aquí, per l'amor, Sobretot, saps el que m'agrada? Com cantes després d'un bon orgasme! Y no escojas solo una parte. Tómame como voy, entera y tal como soy. No vayas a equivocarte. Soy sinceramente tuya, pero no quiero, mi amor, ir de visita por tu vida, vestida para la ocasión. Preferiría con el tiempo reconocerme sin rumor. Nunca es triste la verdad, lo que no tienes remedio. Mira, ahí davant. Grava, grava. Mira, així davant tenim l'estació del Nord, la Renfe, d'on veníem sempre a agarrar els autobusos per anar a Catarroja. Els autobusos no, els trens. Ja no sé el que dic. I allà un poquet més endavant està l'oficina de la Telefònica. I al cantoner de darrere, el cantoner de darrere, està Balançà, que ara hi ha uns aparadors d'estos de coses modernes que jo no sé el que posen ahí. I així, quasi ja ho tenim enfront. Mira, Correus. L'estafeta de Correus, bueno, la central, on veníem sempre a enviar les cartes certificades de la fàbrica. I si seguim per ahí, està el carrer Les Barques i el teatre principal, que veníem a veure a Concha Velasco.
I un seguim per eixa cera, Plateneu. Te recordes que està aquell home que li diem el mussol perquè sempre mos mirava les pantorrilles? I com no érem associades teníem que entrar per la porta de darrere sempre. Quines corregudes mos han pegat ahir, mare meua. Allà, sí. Allà està Barratxina. Barratxina. Que mos fem unes castanyes gelades que tenien paper de plata per fora, xocolata i nata dins. Que bones. Ara me faria 3 o 4. I en aquell cantó està la cerveseria Noel, que sempre anem a fer-nos l'aperitiu i hi havia unes cerveses així fortes, de color taronja. I si hem d'allí perdent l'equilibri, bueno, més o menys com ara. Mira, és plaet que assenya un fil, eh? Mira, assenya un fil, on hi ha un fil, mirarem. Sí. Molt bé. Molt bé. Sí, no. I mira, plaça de l'Ajuntament i Ajuntament. Ho veus? No ha canviat tant. Saps que ara podem entrar dins l'Ajuntament? Un dia anem, si vols, i ho veus per dins. Bicicleta. Vine, Esteban. No veges la que s'ha embolicat amb el carril bici. Tots són acudits sobre el carril bici. Que si un dia ens trobarem un carril bici al corredor de casa, que si el carril bici creix com els xampinyons... Vinga, esplai, tu a soles, eh? Tu a soles. Ai, Sina, poquet a poquet. A mi m'encanta l'anyell ciclista. A veure... Molt bé. El que passa és que ens hem d'acostumar tots, vianants, ciclistes i cotxes. Mira, cal dir-li a Gretxi o a Ribó que el que toca ara són cursos d'educació vial amb la nova ciutat que tenim. Tant de bo puguem agafar novament les nostres bicis i que ens doni l'airet fresc a la cara. Tranquil·la, que sóc jo. I agafamos de la mà amb la bici, fent equilibris. Te'n recordes? Tornaràs a recordar anar amb bici. Això no s'oblida. Ja ho veuràs. Vinga, anem a veure, va. Agarra per ací i per ací. Molt bé. Mira, esta sóc jo, Arantxa. Més guapa que ara, eh? Joventut. Mira el rellotge com sona. Mira, serim per ací. Mira, i esta eres tu, María Ángeles. Tu seguixes igual de guapa, o més? Sí, molt més ara. Sempre has sigut guapa, però sobretot intel·ligent. El que més m'agrada de tu és com eres intel·ligent. I de valenta. Jo mai he sigut tan valenta com tu. Però com t'he tingut a prop, almenys alguna cosa me s'ha pegat. Mira, va. Saps qui és esta? Esta. Vinga, intenta recordar. És Mar, la meva filla. M'ha escrit un correu este matí. Diu que a Londres la primavera és un fàstic, que està boja per vindre a veure'ns i que troba a faltar el sol de València i a nosaltres. I que et faci una abraçada molt forta. Mar, t'estime molt. I Llúcia ja saps com és. Encara que li costa un poquet acceptar certes coses, també.
sempre ha sigut important per a ells. El que passa és que a Llúcia li costa superar la mort de son pare. D'eixe dolor l'emboira un poc. Donem-li temps. Mira, va, seguim un poquet més. Vinga. Este és Joan. Este. I així estem els tres. Joan, tu i jo. Que jovenets érem, Maria Ángeles? Ens reconeixes? No et preocupes, que jo quasi tampoc em reconec. Què han fet amb nosaltres? Que ens tornen? Ui! No et poses trista, amor. No hem fet res malament. Estimar-se no és roí. Jo vaig complir amb Joan fins l'últim dia. Mai li va faltar el meu suport, el meu amor, la meva entrega. He sigut una bona esposa i una bona mare. I tu m'has ajudat a ser-ho. I ell mai va sospitar res, mai. Bueno, excepte per aquelles acàcies grogues. Mai van voler que sabera res per a no fer-lo patir i així va ser. No va patir. Va morir a sa casa, agafat de la meva mà, com ell volia. No hem fet res malament, amor meu. I ara és el nostre moment. En quan et recuperes un poc, farem tot el que somiàvem. Mira, el primer de tot, anar a Buenos Aires i perdre'ns en els teatres els dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte. Perquè a Buenos Aires hi ha teatre tots els dies de la setmana. Anirem al Camarín de las Musas, a Andamio 90, al Teatro de la Cooperación, al Teatro del Pueblo, a la Avenida Corrientes, a La Boca, per a veure Catalina Sur, al San Martín, a l'Extranjero, al Teatro Cervantes i al Teatro Colón. I ens passarem el dia prenent mate i es llogarem un cotxe i es creuarem la Pampa per la Provincial 20 en línia recta, el camino del desierto. I només pararem a un prat a fer l'amor junt a dos vaques argentines ben grosses. I després passarem a Mendoza i aguaitarem els Andes. I si t'avellís passarem a Xile. O agafarem un avió i ens n'anirem a Iguazú. A Iguazú. I enfront d'aquestes cascades fabuloses, pensarem en la bellesa de la immensitat. En com som de xicotetes i de grans per estar juntes. I riurem. I pensarem en els fills que mai vam tindre i també en Mar i Llúcia i en tots els nostres besos amagats. I la primera vegada que dormirem juntes en aquell viatge a Astúries i la primera vegada que ens estimarem aterbolades i amb presses i que ara a Iguazú, a Xile, a Mendoza o a Buenos Aires, podem estimar-nos com vulguem, tranquil·les, lliures, sense pors, sense presses. Què busques, Què busques, amor meu? Posa deseo. Llibreta. Mòbil. Mocadors. Vols aigua? Tens set? Gregori, pren. Esplaet. Esplaet, Que no portem got. Esplaet.
passa res, que fa calor. Va. Ja està, veus? No passa res. Estàs cansada? Vols que n'anem a casa? Sé que et fatiguen els exercicis. A mi també. Però hem de fer-los una estoneta cada dia perquè et recuperes. Mira, et vaig a dir el que farem. Donarem un llarg passeig. Després anirem al teatre o al cine, que t'agrada molt també, i comprem roses. Que un dia és un dia. I quan arribem a casa, et lleves les sabates i et toca una miqueta als peus. T'avellis això? Va, va. Anem, amor. Anem a passejar, que segur que se'ns aclareix una miqueta el cap. Vinga, alça't per soles, Sina. Ja veuràs com després del passeig et trobes millor. Vinga, en l'altra mà, en l'altra mà. Ahí, sí. Anem. Anem. Que qui són? No ho sé, amor. Són gent bona. No et preocupis. Anem. Anem.
Perdón. Sergio. José. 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 Daniela estuviese, ahora mismo no estaba ahí. Sigue, sigue. Mientras haya canción seguimos, esto hay que grabarlo completo. No te vamos a dar la prueba. En bolsillo. Pero que